Mai havia llegit a Antònia Carré Pons i m'he estrenat amb La gran família, una novel·la del 2025 en el que se'ns porta a la família de la Montserrat i la Sió, que són dues germanes que ens mostren el seu dia a dia al llarg dels anys en uns capítols molt curtets en el que es canvien el narrador de l'una a l'altra i que per mi funcionen gairebé com petites escenes. Té un punt de quotidianitat, el mateix llibre es compara una mica amb l'auca del senyor Esteve, i sí que és veritat que veiem aquest canvi generacional en una família, sobretot amb molts salts temporals. Això sí, he de dir que tot s'entén i no et perds en cap moment, i això és una gran virtut. El llibre té 3 parts i jo he de dir que la primera i la segona l'estava llegint i era com, bé, doncs un llibre més. Però quan arribes a la tercera, creieu-me, o sigui, la tendresa que a mi m'ha portat aquesta tercera part, la manera com ho explica tot, perquè aquest és un llibre que ens parla de vida familiar, de menjars, però també, sobretot, de càncer, de malalties, de superació i de la mort com gairebé un personatge més que està a les nostres vides i a la vida de totes les famílies i que és el que fa que el cicle i l'evolució, els canvis, es puguin dur a terme. No sé, això m'ha semblat com molt interessant i la veritat és que a mi el llibre m'ha guanyat per aquesta tercera part que m'ha semblat sublim. L'he interpretat aquest llibre una miqueta de manera supersubjectiva com la història de la decadència d'una família, perquè al final, com les famílies canvien, tot el que abans era jove, no? Doncs acaba fent-se vell, morint, no sé. M'ha semblat interessant. Heu llegit alguna cosa més de l'autora? Perquè jo el que conec és, per exemple, el llibre de El càsting, que no me l'he llegit, però ara m'agradaria veure més perquè penso, si en aquesta tercera part del llibre ha sigut capaç de transmetre d'aquesta manera un sentiment com a mi m'ha arribat, perquè al final gairebé ploro, que estava a punt amb la llàgrima aquí preparada, vull saber més i vull llegir més de l'autora. Així que ja em direu què en sabeu, si heu llegit aquest llibre o no, o si n'heu llegit un altre, m'ho deixeu a comentaris. Adeu!